Em vaig a casa, que haig de fer els deures. Em vaig? Santi, és me'n vaig, brètol. I tants deures tens? Diem me'n vaig a l'acció de marxar o fugir d'un lloc. El català correcte. Passa'l. Quin tira al cap, t'acabo d'humillar. Humiliat? És humiliat, Puccinelli, i tampoc m'has humiliat, eh? Humiliar a l'acció d'ofendre algú en el seu orgull a través de paraules o accions. El català correcte. Passa'l. Estic tan enfadat amb tu que et fotria una colleja. Colleja? És clatellot, cap de suro. Calbot o clatellot a l'acció de donar un cop al clatell. El català correcte. Passa'l. El jugador del Barça m'ha decepcionat. No juga tan bé com m'esperava. Decepcionat? És decebut que gavandúrries. En català, utilitzem el verb decebre per expressar tristesa cap a alguna cosa o una persona que ens esperàvem algú millor. El català correcte. Passa'l. Santi, m'he comprat un diccionari de català molt barat. Espero que sigui bo. Barat, tu? En català és barat, gamarús. Diem barat quan una cosa costa pocs diners. El català correcte. Passa'l.